He d'aprendre a viure i tornar a començar. Viure en silenci, ser invisible no em farà avançar. Després miro l'altra gent, veig que em miren diferent i vull canviar. Avui el que farem, i he aprofitat la trobada... Els moments per disfrutar, la vida sempre es va sumant, el que tens del que és una calma. Ara viuré cada segon, sí, mentre pugui estar aquí. Ja he entès que el teu destí és escollir i no em fa por. He decidit, vull ser feliç. Em queda una miqueta d'aire, no em penso definir, tinc les ganes de guanyar, tantes ganes de lluitar. Que no us sorprengui que avui comencem jugant amb les lletres i amb les paraules i amb els conceptes que hi ha al darrere de cada una d'aquestes formacions. Quan, de fet, està gairebé l'any del Maresme, perquè Voldria plantar-me aquí, sóc lliure d'escollir. Equivocar-me em pot servir per anar aprenent molt més. Si segueixo el cos segur que no em cal patir per res, i a cada passi hi haurà una altra oportunitat. Punts amb aquesta paraula. Soc diferent, aquella trista i temorosa persona d'ahir, renascut amb molta força, tantes ganes